Sembla que ho haguem fet expressament, que acabarem parlant amb més música encara de festes, de concerts que hi han preparats per aquest estiu a les Terres de l'Ebre, i ho farem marxant cap a Gandesa, però més aviat Gandesa ha vingut a nosaltres. Ricard, com estàs? Molt benvingut al programa. Ricard Altaïll és portador de l'organització, un dels organitzadors del tribut a Led Zeppelin que es farà a Gandesa aquest estiu, no? Sí, senyor. Primer que res, vull agrair molt a l'Illa dels Flamencs i a Roger en particular que m'haguéssiu convidat al programa i vinc en nom i representació de l'Ajuntament de Gandesa i la gent que fem el festival este, que fem este concert on portem el millor tribut del món de Led Zeppelin que hi ha, o sigui, és el tribut oficial que està autoritzat per Jimmy Page i Robert Plant, que és el que els fa valedors, en uns músics excel·lents i que, bueno, que giren per tot el món i que han triat Gandesa com a punt focal en aquesta gira on passen per Madrid, per València, per Valladolid i han parat a Gandesa per regalar-nos una nit de rock and roll com cal. Això t'anava a preguntar, per què Gandesa? Per què el tribut a Led Zeppelin a Gandesa? I per què no? I per què no? Aquesta és la gran resposta. El per què Gandesa i el per què no i el per què sí és una tonteria. Simplement és que el promotor d'esta gent, jo treballo en una revista que es diu Metal Hammer, que portem 40 anys escrivint i fent ràdio publicada, o sigui, és un fanzine que està publicat i a part tenim la nostra pàgina web, portem 400 números i tenim, jo tinc relació amb el món del rock fa moltíssims, moltíssims anys, però moltíssims. Llavors, clar, tens contactes amb promotors i en aquests mateixos promotors que tenen contactes internacionals i tinc una amistat molt gran en ells, doncs un d'ells li vaig dir, xec, posem Gandesa al mapa. I ell em va dir, vale, doncs posem-lo. I comencem en este festival, en Led Zepp, que és la banda de tribut, com dic, d'una de les millors bandes que ha viscut al món. És una banda que la banda original té 300 milions de discos venuts només en 10 anys, que van fer 4 discos èpics, que els seus temes estan al Billboard, a la Rolling Stone, a totes les top pàgines del món han estat, i és una referència per a una generació que vam créixer als 70 i als 80, on el rock and roll va ser molt influent. I Led Zeppelin ho va ser. O sigui, si tu busques a la història, quan passéssim a les universitats del futur, te trobaràs a Mozart, Beethoven i Led Zeppelin. Perquè hi ha 10 temes de Led Zeppelin que els tocaran el dissabte per la nit a Gandesa, que són increïbles. A més, té una particularitat, Led Zeppelin, que interpreta absoluta i totalment fidedignament el que fa Led Zeppelin, els Led Zeppelin originals, i això els dona un plus brutal. També, Gandesa, per què Gandesa? I que sí que és el que ens volem diferenciar dels altres en aquest dia, que és el fet que estarem fent un espectacle respectant tots els que es fan per la copa. Serà aquest escenari? L'escenari és a un lloc que s'estarà molt fresquet, més que en totes les Terres de l'Ebre, que serà el pati de les Escoles Velles de Gandesa, que fa una fresqueta que encanta en la calorada que vindrà, i serà al pati de les Escoles Velles, serà a partir de les 11 de la nit. També comptarem en dos DJs molt rockeros, un que és d'aquí de Tortosa, que és Pol Castro, que va estar en el grup Zenit i en tot relacionat al món rockero de Tortosa, i l'altre serà un autèntic de Gandesa, que és Mando, que és un DJ. Viurem una nit 80-90 rememorant el rock and roll de veritat i en un grup de lujo com és Led Zepp. On la gent pot comprar? Les entrades les pot comprar a Everticket i si ets de Gandesa o Corbera o tot això, pots anar a l'oficina de turisme fins dissabte al migdia. Després estaran a les guixetes allí mateix, al pati de les Escoles Velles. No sé què és el que espero, perquè imagino que la repercussió... Bé, ara aquests dies que heu estat fent molta promoció a les xarxes, avui esteu aquí a la tele, quin és el feedback que rebeu de la gent que... A veure, hem de ser... Som conscients que hi ha molta competència i que molta gent a vegades... Vull dir, hi ha molta gent, els millennials i les generacions X i les touch, tota gent no els agrada el Zeppelin perquè ni els coneixen, això en som conscients. Però tota la generació de boomers i post-millennials o justament de millennials, si han crescut escoltant música, estaran. Llavors, el feedback que tenim és una bona sensació, una bona vibració. Tenim bastantes, per no dir moltes, entrades anticipades. I, a més, hi ha un factor que et diu la qualitat d'aquest grup. Com tu sabràs, tenim molts anglesos o molts britànics vivint a les Terres de l'Ebre. Ens indiquen les entrades anticipades que
uns 40 o 50 entrades les han comprat anglesos o britànics. Vol dir que, hòstia, los Led Zepp, los autèntics, tio, venen a Gandesa. Pues de l'Ampolla, de l'Ametlla, d'on sigui, vindran a parar allí, perquè veuran algo increïble. I, per altra banda, bé que vens amb una samarreta molt especial, perquè enguany es commemora una efemèride especial a Gandesa, un centenari, no? Sí. Bueno, esta és l'última, bueno, la penúltima, sí, evidentment, però això és un fet, mira, mira. Hòstia, sí, sí, que bo, que bo, que bo. Imatges històriques del... del Club de Futbol Gandesa. Bueno, ells ja vindran en moments més apropiats, però lo Gandesa fa el centenari. I, bueno, a part, una de les coses que tenim molt clares tant l'Ajuntament, que és el que fa l'acte este, i jo col·laboro amb ells com a Metal Camera, i després, és que tots els guanys de la barra que es farà se donarà al Club de Futbol Gandesa, que la gestionarà el Club de Futbol Gandesa. Justament el Club de Futbol Gandesa començarà els actes del centenari a finals de mes. I, bueno, hi ha uns actes brutals, bé... ve el Barça de juvenils, ve... per això crec que serà molt més apropiat que parlar-nos d'esports. Els convidarem a que vinguin aquí al programa. Però, bueno, el Gandesa, bueno, és un... això, que estaran portant la barra del concert i els guanys seran destinats al Club de Futbol Gandesa. Fantàstic, doncs, Ricard, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en directe a l'Illa dels Flamencs. Per mi ha sigut un plaer representar a Gandesa i els Led Zepp, i gràcies que m'haguésseu acollit aquí al vostre plató. Un plaer per ser aquí. Per cert, abans d'acabar tenim un vídeo del cantant, del vocalista d'aquesta banda que, gràcies a tu, ens ha fet arribar un missatge a l'Illa dels Flamencs. Atents. Hi, I'm Billy from Led Zepp. Greetings to all viewers on Canal Terres de l'Ebre, especially the program La Illa dels Flamencs. And remember, we see you on the 16th of July in Gandesa doing the very best Led Zeppelin songs. Don't miss it. See you there. És Billy Kulke, que és el vocalista. El vocalista, sí. Este noi ha tocat en Whitesnake, en Ozzy Osbourne, Black Sabbath, ha estat sempre a l'entorn de les grans bandes ingleses on se va inventar el rock, pràcticament el rock, el hard rock europeu. És que, a veure, és un crac, i l'Andy Gray, que és la guitarra, que va en el doble màstil, fa els temes clavats com fan els Led Zeppelin. Són grans músics. Doncs grans músics que seran a Gandesa i que els seguirem de prop. Gràcies, Ricard, per haver-nos acompanyat avui al programa. Que vagi molt bé el concert. Ho repeteixo, gràcies a vosaltres.